El 10 de desembre arriba l'oli nou de l'Empordà. Vine al Mercat del Lleó i tasta'l. També podràs ballar swing, surt de casa. Posa't les sabates i vine al Mercat del Lleó, oli i swing. T'esperem el 10 de desembre, de 10 a 2 del migdia. Vine, tasta l'oli nou i balla amb nosaltres. Ja hem tornat a aquesta ràpida pausa per la publicitat i tenim nosaltres en Simón Casanovas. Bon dia, Simón. Bon dia. Que no t'he presentat el càrrec perquè aquest me'l vull llegir, perquè no em vull equivocar, que ets el president de la denominació d'origen protegida Oli de l'Empordà. Sí, exactament. Si vols, abans d'entrar una mica en el tema de l'oli, entrem en el tema de la denominació d'origen, però a més la vostra és protegida. Sí, bueno, és una... Totes les denominacions d'origen que s'han reconegut els últims 10 anys per la Unió Europea, totes són protegides perquè vol dir que protegeixes el nom de la comarca, del producte que fas, que és aquest nostre cas és l'oli de l'Empordà. I també garantiu la qualitat del producte. Primer, garantim l'origen, hi ha tot un procés per garantir l'origen, o sigui que les olives que es fan amb aquest oli, que són fetes dins de l'àmbit geogràfic, que són l'Alt i el Baix Empordà, i uns municipis del Pla de l'Estany i del Gironès, que s'ha fet amb més d'un 50% d'argudell, que és la varietat autòctona que tenim a les nostres comarques, i que s'ha fet segons un procediment que ha donat un oli de qualitat més alta, que és l'oli extra verge. Jo ara diré una cosa que a mi em farà quedar molt malament, però que és que jo no era conscient del que es pot arribar a notar quan un oli és bo i de quan no ho és. I em va passar provant un oli de l'Empordà que realment te n'adones de la qualitat del producte. Jo tenia aquest analfabetisme en aquest camp, però em va callar la boca. Bueno, analfabetisme no, és només haver-lo provat. Quan es prova, vull dir, no només amb els olis bons de l'Empordà, sinó amb qualsevol oli bo, comparat amb olis més corrents, diguem-ho així, doncs hi ha unes diferències extraordinàries. Només el tastar, només el posar als menjars que el fem servir, sigui amb cru o amb cuit, hi ha unes diferències molt grans. I quina és la clau, o una de les claus perquè sortim amb aquesta qualitat? Bueno, l'oli de l'Empordà té aquesta clau perquè, tenim una varietat que és l'argudell, que és una varietat que només és endèmica a l'Alt i el Baix Empordà, de la nostra zona, que no existeix a cap més lloc i dona unes característiques a l'oli diferents, i a més de molt bona qualitat, uns olis verds, afruitats, molt intensos, que quan els poses en un menjar transmet aquests gustos, i també que té una quantitat d'antioxidants molt grans, de polifenols, que fan que també aquest oli es conservi, que en poca quantitat puguis fer el plat correctament. No, i tant. I ara també aquest any hi ha hagut molta sequera, i això com us ha afectat? Ens ha afectat amb una collita molt petita, que ha sigut un any... L'any passat ja va ser un any dolent per altres circumstàncies, aquest any també ho ha estat. Aquesta sequera que hi ha hagut des del mes de maig fins a finals de setembre ha fet que l'oliva no vegetés, no fes el seu cicle habitual, i primer que hi ha hagut menys olives, les olives han sigut més petites, i en segon terme s'ha fet que retrocés la maduració, que el rendiment amb oli fos més petit, i això ha marmat molt la collita. Malgrat tot, els olis són molt bons aquest any. És això, perquè parlant amb altres agricultors, amb algun reportatge o entrevista que han fet, sí que han destacat també que la sequera contribueix a baixar una mica la quantitat, però que la qualitat inclús millora. Sí, millora per les circumstàncies, perquè el que ha passat aquest any és que, com que la maduració va retardada, i normalment sempre collim les mateixes dates, perquè no podem esperar a collir l'hivern, després venen ventades i cau l'oliva a terra i no la podem recollir, o ve fred i gela les olives, hem collit les mateixes dates amb olives més verdes. Al recollir les olives més verdes, això dona olis més intensos, més aromàtics que el que són normalment. També són més amargs i picants, que a vegades a la gent tampoc li agrada tant aquesta intensitat, però el que siguin amargs i picants vol dir que tenen molts antioxidants i per tant que són olis molt estables tant a l'hora de fregir com a l'hora de conservar-se,
com a l'hora de donar gust quan es prenem en cru. I de fet, tothom que el vulgui provar el presenteu en el Mercat de Lleó aquest dissabte. Sí, aquest dissabte de les 10 fins a les 2 al Mercat de Lleó fem una parada, doncs presentem els olis, els elaboradors d'oli de la denominació d'origen, i també doncs, fem una trobada amb la Girona Bons Fogons, que fan una setmana de tas dels nostres olis doncs, en els seus restaurants. Clar, no, Déu-n'hi-do. També m'imagino que ja deu tenir ganes de poder ensenyar el producte aquest que ha costat tot l'any per poder-lo fer. Sí, home, ara és el moment, ara és el moment. És el moment. Després d'un any de feina, quasi bé, doncs, és el moment doncs, d'ensenyar el fruit que hem fet, no? El producte. I què us fa, per exemple, parlant de l'espècie d'oliva, per entendre'ns així, que és pròpia, i quins processos feu que siguin per aconseguir una denominació d'origen un cop teniu aquesta espècie? Bueno, una vegada en denominació d'origen, el que fem és doncs, elaborar l'oliva de la manera per obtenir un oli de qualitat. Aleshores, què fem? Recollim l'oliva, els productors, els pagesos la porten cada dia al molí, en el molí de treballin, el molí els elabora tan ràpidament que pot, sempre en menys de 24 hores, perquè així s'estableix el nostre reglament, i aleshores això fa que les olives siguin de qualitat, siguin recollides de l'arbre, moltes molt fresques, perquè l'oliva, com qualsevol fruita, des que la reculls fins que la consumeixes, es va degradant, quan més ràpid elabores, més qualitatiu és l'oli, doncs aquest és el secret, vull dir, tenir aquesta varietat i elaborar-la bé després en els molins. Perquè sí que en els últims anys la cultura, diguem-ne, del vi ha millorat molt aquí a Catalunya, i ara amb l'oli està començant a passar una mica també aquest mateix procés de que la gent s'està començant a conscienciar de que és millor provar el d'aquí a prop de casa, el de quilòmetre zero, i de que no hem de deixar que ens venguin qualsevol cosa, sinó que busquem ja més qualitat? Jo crec que sí, que cada dia més està passant això, que la gent, els consumidors, estan buscant productes de qualitat, productes de proximitat, que diguem que el territori, diguem, també es vegi beneficiat pel seu consum, perquè al fi al cap nosaltres, diguem, som els voltants els que mantenim en certa manera el paisatge d'olivera que es veu ara tot arreu, a tot Catalunya, i a l'Empordà en especial, i després, doncs, també tenim un handicap respecte al vi, perquè amb el vi sempre pot ser el protagonista a la taula, el protagonista més, perquè hi ha el menjar i el vi que l'acompanya. En canvi, l'oli és més difícil d'aconseguir això, perquè sempre ho dic jo, és un actor secundari, no? Un molt bon actor secundari, però que sempre acompanya el plat que mengem, que sempre és el protagonista de la taula. Però l'oli també és molt protagonista quan fem un pa amb tomàquet del bo, així amb una mica d'all, l'oli ja es nota. Jo allà va ser quan vaig notar i dic, hòstia, aquest és bo. Exactament. Quan es prenen crues, realment quan es nota, amb una amanida, un pa amb tomata, sempre hi ha una diferència substancial. Ens aprofitem aquí per reivindicar la importància d'aquest oli i la presentació d'aquest dissabte que feuen allà al Mercat del Lleó. Moltíssimes gràcies, Simó, per ser aquí i explicar-nos, de veritat, un plaer. Moltes gràcies per convidar-nos. I que sigui molt bo, que segur que ho serà aquest any l'oli. Nosaltres, però ara sí que ens hem d'anar acomiadant i tornarem dilluns aquí a les 12 al Teatot de Televisió de Girona. El 10 de desembre arriba l'oli nou de l'Empordà. Vine al Mercat del Lleó i tasta'l. També podràs ballar swing, surt de casa. Posa't les sabates i vine al Mercat del Lleó, oli i swing. T'esperem el 10 de desembre, de 10 a 2 del migdia. Vine, tasta l'oli nou i balla amb nosaltres.